D'entrada, considerem que és una notícia positiva pel que fa als interessos del nostre municipi, però ens convé actuar amb cautela. De moment ningú ha dit que aquesta planta que es vol fer a Sant Jaume de Llierca es faci o no es faci, per tant, actuem amb cautela, però sí que és veritat que hem d'estar contents, hem d'estar esperançats, perquè se'ns ha obert una porta que fins ara l'Ajuntament mai havia exposat públicament. Sí que ho havia fet en reunions privades, però públicament sempre dèiem en terreny que no és industrial no es pot fer, però sí es vol plantejar ja terreny industrial, realment no tenim arguments com per ficar-nos en contra. Aquesta porta que ha obert la Generalitat és molt positiva perquè podria significar que la planta potser al final no fa falta fer-la. No fa falta fer-la no només pels interessos del municipi, sinó que estem dient que potser la comarca es pot evitar de gastar-se els diners que representa fer aquesta infraestructura i portar les nostres deixalles en comarques veïnes que tenen plantes que estan infrautilitzades. Per tant, està tornant el seny. Nosaltres estem representant com a Ajuntament els interessos dels nostres veïns i veïnes. Efectivament, hem tingut contactes amb el territori i en aquests moments la discussió està en sobre si aquesta era una planta convenient o no convenient, des del punt de vista de la nova planificació, com un horitzó del 2020 estem tancant. En aquest sentit, confirmar-los que pel Govern de Catalunya aquesta és una planta que té sentit que s'incorpori en la nova planificació. A partir d'aquí, la seva concreció doncs, tindrà a veure també amb el moment pressupostari i no només amb el moment pressupostari, també amb el moment econòmic del país. Com sap, l'explotació de plantes de tractament de residus doncs en aquests moments viu un moment de regressió, de poca utilització, perquè la poca activitat econòmica, la poca activitat fins i tot domèstica, doncs ha suposat un menor volum d'activitat en aquestes plantes. Per tant, en resum, nosaltres som partidaris d'incorporar en la planificació futura aquesta planta. Altra cosa és que la seva concreció, doncs jo crec que en aquests moments seria aventurat de precisar-la.